Tu també ets del poble de la Cúria? Doncs a casa nostra no tinc, en 15, el 150. L'altre dia això ja és hora. Per això que estic llegint el pollar del tio ja. Del tio... Està aquí a la... també de Cubata. No, ja. Se mou el cel i més en fons. Allà va la galliner. 15, queden 14. Jo del Toni Torrents, o de 30 anys de gràcia, jo d'una democràcia, jo d'una democràcia que enyoram des de fa temps, o d'en aquell qui pren part, en aquell qui pren partit, o del Jordi Cuixart, o del Jordi Cuixart, i a tots els que l'hem seguit, i o de la sobrassada, que és el millor embotit, greixosa i ben untada, un poc de sucre espipallada, això és el millor delit. Però vos explicaré com es fa la sobrassada, la matança preparada, la matança preparada, el porc sempre és el primer. Sense porc no hi ha sobrassada, això no ho heu de dubtar. Després la carn capolada, després la carn capolada, i ens posam a pastar. Un temps els homes rodaven, llavors les dones omplien. Un temps els homes pastaven, un temps els homes pastaven, i les dones cosien. Les dones omplen i pasten, cosen i capolen can, perquè ara ja s'abasten, perquè ara ja s'abasten. Per això aquí ho encant, que visca la sobrassada, visca la dona també, i la que està preparada. Si puc a dins la gentada, jo també la tastaré. Però falta un cop fort, falta una cosa bona, per tenir tots més conhort, que també sigui la dona que a la fi mati el porc.